Fa dos mesos que aquesta agència de viatges xinesa ha obert portes al barri palmasà de Pere Garau. Atén mallorquins que volen viatjar a la Xina, però també xinesos residents a les illes. Actualment són 9.000 i de cada vegada viatgen més. Però no sols viatjar per la Xina, sinó tant com a Península o altres països europeus. El xino que de Mallorca que cada vegada que volen tomar espanyolitzats que va molt de vacaciones. Aquesta agència, propietat d'un grup inversor xinès, però té també la intenció de captar turistes xinesos cap a les Balears. Ja tenen reserves tancades per l'any que ve. Vendran a passar uns 3 dies a les illes, procedents de Madrid o Barcelona, on ara mateix hi ha 6 vols directes amb la Xina. El target de turista que viene es un target de gente joven. De gente muy joven, universitarios que quieren conocer el mundo, y España pues es un aliciente y es un atractivo turístico total para ellos. Ellos quieren ver cultura, ellos quieren conocer gastronomía, se escapan de lo que es sol y playa y realmente es un turismo totalmente cultural. Segons dades de l'Organització Mundial del Turisme, l'any 2025 hi haurà 220 milions de xinesos viatjant per tot el món. Entre el sector turístic de les illes hi ha interès a explorar aquest mercat que ha crescut en el darrer any prop d'un 50% a Espanya. Aquest perfil que arriba a Europa és un perfil amb un nivell adquisitiu una mica més alt i una mica més sofisticat. És el turista que gasta més a Espanya per persona i per estància. Un alemany gasta a Espanya una mitja d'uns 800 euros per persona i per estància. El xinès, per persona i per estància, gasta 2.800 euros. L'any passat, 500.000 de turistes xinesos viatjaren a Espanya. Pocs, però, passen per les illes perquè, asseguren els experts, no les coneixen. La setmana que ve, l'Agència de Turisme de les Balears ofereix una jornada formativa sobre aquest mercat dirigida al sector. Hi ha 75 inscrits.